El Pont Nou de Sant Pere de Riudebitlles. El Pont Nou de Sant Pere és una de les construccions més emblemàtiques del territori. Es tracta d'un majestuós aqüeducte de 80 metres de llargada i 25 d'alçada que creua el torrent d'Anguiló per transportar les aigües de la Riera Mediona, coneguda també com el riu Bitlles. A només 1 quilòmetre del nucli del poble, aquest pont destaca pels seus 10 grans arcs de mig punt i per una estructura que ens parla de dues èpoques ben diferents. La part central, construïda entre els segles XVII i XVIII, recorda els aqüeductes romans, una doble arcada elegant i simètrica amb pilars quadrats a cada costat que sostenen arcs de major amplada. Aquest tram central enllaça amb restes més antigues, d'estil medieval, construïdes amb materials i tècniques molt diferents, i tot plegat forma un conjunt únic que ens explica cicles d'enginyeria hidràulica. L'origen exacte de l'aqüeducte és incert, però ja al segle XI hi ha constància de construccions dedicades a canalitzar l'aigua del riu. És probable que les primeres fossin molt més senzilles que les que veiem avui. La part més antiga que ha arribat fins a nosaltres podria datar del segle XIV o de l'inici del XV, just quan el monestir de Sant Pere va passar a mans dels monjos de Montserrat l'any 1428. Però la història no acaba aquí. Es creu que la part central del pont es va esfondrar durant els terratrèmols del segle XV i que durant més de 200 anys l'aqüeducte es va sostenir amb estructures de fusta. No va ser fins a mitjan del segle XVII que es van reprendre les obres. El 1672, el mestre d'obres Gaspar Clavé, d'Olesa de Montserrat, en va rebre l'encàrrec de reconstrucció per 475 lliures barcelonines. Tot i que una de les claus dels arcs mostra la data de 1721, sabem que les obres es van allargar una dècada més. Fins i tot es coneixen episodis tràgics, com la mort del mestre Arcàngel Badia, que hi va perdre la vida l'any 1728, o la del jove Pere Benach, el 1732. Amb el pas dels anys, el Pont Nou ha patit el desgast del temps. L'any 1982, la Diputació de Barcelona va iniciar els treballs per estudiar-ne la restauració. Avui, aquell monument figura dins l'Inventari de Patrimoni Arquitectònic de Catalunya i continua dempeus, testimoni viu de la història i la força de l'aigua.